clar que ho farem. Gràcies. Gràcies, conseller. La següent pregunta és sobre la data de finalització del curs escolar i la data d'inici del proper curs, formulada en nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent pel diputat senyor Carles Riera. Com vulgui. Gràcies, president. Bé, conseller, la proposta que ahir va fer pública té moltes llacunes que recauen sobre les escoles i les famílies. Més desigualtat entre alumnes, no resol la conciliació familiar, no augmenta el professorat, ni millora els recursos i espais educatius i no garanteix les mesures ni els recursos sanitaris en les escoles. Cal conciliació, més professorat i més recursos escolars i, sobretot, diàleg i consens amb la comunitat educativa i amb els sindicats. I miri, li indico algunes qüestions fonamentals. El seu govern garantirà la conciliació familiar, laboral i escolar de tal manera que cap mare ni pare perdi la feina ni vegi reduït el seu salari per motiu de la cura dels fills i filles els dies que no vagin a l'escola? Ho faran en el cas del funcionariat de la Generalitat i de les empreses contractades i subcontractades? Gaudiran tots els nens i nenes, especialment si es troben en risc d'exclusió d'activitats d'estiu sense limitacions per raons econòmiques o de territori? Milloraran les condicions laborals del professorat? Abans ja eren necessàries i el seu pressupost, el que van aprovar amb els comuns, no les contempla. Ara són imprescindibles. Augmentaran plantilles i espais? Nomenaran substitutes? Dotaran els centres amb les mesures sanitàries necessàries? Iniciaran un pla perquè les escoles concertades esdevinguin públiques i així atacar la segregació escolar en la seva arrel o continuaran rescatant escoles privades amb diners públics? Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula el conseller d'Educació, el senyor Josep Bargalló. Gràcies, president. Diputat, si responc totes i cadascuna de les preguntes que ha fet amb els matisos necessaris, necessitaran dues o tres interpel·lacions. En tot cas, li insisteixo, mesures de conciliació laboral i familiar no només les pot fer el Departament d'Educació. No només. N'ha de fer, però no només. Primera mesura, el permís retribuït que el president Torra ha anat reclamant de manera constant al govern de l'Estat. És la primera. No és l'única ni ho soluciona tot, però és la primera. Mesures de conciliació. L'escola té una funció comunitària, evidentment, i té una funció social, evidentment, i l'ha de complir ara el juny, l'ha de començar a complir el juny, i l'ha de complir l'estiu amb els ajuntaments, amb el Departament de Treball, amb les entitats de lleure, i ens hi hem compromès, perquè les escoles obriran el juny i ja no tancaran. I ja no tancaran. Perquè estaran tot l'estiu obertes a disposició dels ajuntaments, dels entitats del lleure, dels grups culturals. Perquè l'escola és comunitat. De la mateixa manera que demanarem al setembre a la comunitat que ens ajudi i ens doni espais, donarem els espais a la comunitat a l'estiu, perquè és aquest treball conjunt d'escola i comunitat que podrem tirar endavant alguns dels perjudicis personals i familiars que ens comporta la crisi. Gràcies, conseller, per repreguntar. És el torn de nou del diputat. Conseller, el Consorci Educatiu de Barcelona està recomanant a famílies que matriculin els seus fills i filles a escoles concertades a canvi de gratuïtat en les quotes, incloses les extraescolars. Aquest és el camí? Per nosaltres, la proposta és desconcertar l'educació i garantir per a tothom un ensenyament públic, gratuït i igualitari. I sobretot, conseller, el seu govern no té una proposta que garanteixi educació i conciliació. Li exigim al seu govern un pla urgent que garanteixi igualtat en l'educació i conciliació laboral sense pèrdua de llocs de treball ni ingressos per a tothom. I comencin pels funcionaris i funcionàries de la Generalitat i per les treballadores de les empreses subcontractades. Ja han carregat injustament l'emergència sanitària sobre les esquenes de les treballadores de la salut. L'emplacem a vostè i al seu govern a que ara no carreguin l'emergència educativa sobre les esquenes de les famílies, de l'alumnat i del professorat. Gràcies, diputat. Per respondre de nou, conseller. Pel que fa al Consorci d'Educació de Barcelona, això que mateix que vostè ha expressat com a queixa ho expressa la patronal de la concertada. Mateix. I és simplement l'aplicació del pla de xoc contra la segregació que el Consorci d'Educació de Barcelona va aprovar, que s'ha publicat,
que s'ha publicat normativament i que indica que les famílies amb necessitats educatives especials són inicialment, en funció del territori i de l'oferta, proposades per a una matrícula que tenen dret a no acceptar i a formular la pròpia. Això, algú ho ha entès com una acció a favor de la concertada, això o algú ha entès com una acció contra la concertada. No, simplement és l'aplicació del pla de xoc contra la segregació a Barcelona que vam acordar entre tots. Gràcies, conseller. Moltes gràcies. La següent pregunta sobre la situació del sistema educatiu per la crisi de la Covid-19 i la formula en nom del grup parlamentari de Ciutadans la diputada senyora Sonia Sierra. Com vulgui. Gracias, presidente. En primer lugar, quiero expresar mi agradecimiento por todas esas personas que están trabajando en primera línea y también a todos los profesores, a todos los alumnos y a todas las familias que están sacando el curso adelante en estas circunstancias tan complicadas. Sin duda, la educación es uno de los temas que más preocupa a las familias, especialmente cuando piensan en el próximo curso. Señor conseller, usted ha dicho que pretende que el curso sea presencial con los alumnos repartidos por toda la ciudad. Pero, ¿qué va a suceder cuando no encuentren los espacios disponibles? ¿Cómo van a garantizar que las familias puedan conciliar el trabajo con el cuidado de los hijos? Gracias. Gracias. Gràcies, diputada, per respondre a la paraula al Consell d'Educació, senyor Josep Bargalló. Gràcies, president. La voluntat del govern, no del Departament d'Educació, del govern, és que tots els alumnes cada dia vagin al seu centre. Com ho aconseguirem? Hem estat capaços d'aconseguir més UCIs? Hem estat capaços d'aconseguir més llits hospitalaris? Doncs hem de ser capaços